Adichat, que s'ha retrobat uei tau tresau numero de Quedenau a l'Ustau. L'estiu que est oficialment arribat et que l'associació L'Esquireta de l'Esca, qui fait passar le solstici d'estiu, de quelques dies de retard, en organitzar la sua grande haia de la Sant Jean, tornar de batia le huec de l'estiu le dissabte 3 de juillet. Au Brespe, sus la lana dos remparts, que seran los mainats qui seran a la ONU d'ab mantues animacions a gratis. Los tradicionals sauts que acompanyaran a l'aperitiu abans que tot el món s'ataurin en aprofeitar du bon repas animat en música. Com tot serà de biarneda qui se respecta, una cantera que retrenirà abans el gran passacarrer qui mirarà tot aquest beroi món dins la gran haia au huec de l'estiu. Totes les entresenyes necessàries, su mail e su site internet de l'Esquireta de l'Esca. En l'encastre de la sua politica culturau e patrimoniau, la Comunautat de Comunes de la Bat d'Aussau organitza sul seu territori l'été au Salois. Aquest label, creat en 2015, que pertoca de habale lo territori per una programació culturau e patrimoniau. Lo programma que hi hornit e diversificat. Balades cantades, cinema, rampades, mustres, boscatjoc, areganoeit, descoberta du pastoralisme, de la fauna, de la flora, concerts, teatre, contes, a cada dia les sues animacions que hi ha de tot e enta tots, petits com grans, sol o en família. Mes l'esveniment de non pas mancar qu'ei la 13a edició du Becut, un restau consacrat aos contes de la muntanya per pausat pu col·lectif sai, qui es debanarà lo diumenge 11 de juillet au cinema de Goret. Lo Becut, contes, desseny e musique, qu'accueillarà a quatre ausales e ausales, David Borde et Pierre Vidal, contaires e portaires d'histoire de la Bat e dos Pirineus, que tornen, acompanyat dos dessenys d'Emili Tarascu e de la musique acoustique multi-instruments de Simon Cansara. La moneda local, la tinda que resteia 6 anys de vita, 6 anys a treballar amb tots els actors de la transició ecològica i social amb el present de sostenir una economia local a respectuosa de l'home i de la natura. El rendezvous que hi va a Estialesc el dissabte 10 de juillet a la brasseria de la Rec. Augant encara l'idea que hi ha de valorar les associacions, els productors locals, els mestieraus i prestataris aliats de la tinda, totes i tots animators del nostre territori. Al programa de la jornada, mercat dels productors i de mestieraus, conferències, concerts i un espai zen en prendre el temps de penquentar de vos. Un aperet que he lançat també en tots qui voleren ballar la mà a l'organització d'aquest dia de festa. En saber tot sus l'aniversari du 10 de juillet, dat la ullada habitual sul site internet de la tinda. Qu'en parlavi el cop passat, estivoc que torna a Pau e en Codeville du 20 vinca au 22 d'agost. La programació artística que hi daren la coneguda, més abans d'entrar en el bio du subjecte que vau començar d'ap la primera etapa de la virada estivoc. Primer estanc, donc, d'ap estivoc se gauza, qui es debanarà catabet comprès a Hortes, que hi poderat bed e entena le dissabte 7 d'agost a Luz de Brussès, l'espectacle Ben de Castagnes de Lucie Albert et Didier Touzis, le Funky Style Brass et Libalos. Et que hi haurà també les pegueades de la pop police occitane de proximitat. La pop que se representa a Pau solide et d'apet que retrobarat los fantasques, l'urte, lo duo Verger-Cavalier, Bachaide, Balogadjo, les diables de la Garrigue, Araya, los Pagayus, Endabam, los Pedaucos, Esta, la fanfare des Goulamas, Hip Hop, une rencontre, Nogen, Joan Garrigue et le Mariachi Galactique, Menestres Gascou, les bombes de balles et HK. Le CIRDOC, Institut Occità de Cultura, que invita d'arrenlar als encontres participatius sul patrimoni cultural i material en Biarn. Petit raperet de ce qu'est le PCI, que est tout simplement l'ensemble de les pràctiques, coneixences i saberà d'une comunitat
transmetut d'una generació a l'altra e tornat crear en permanència, que dispartit en mantus maines, l'usar de les spectacles, les tradicions e expressions orals, les pratiques rituals, festives e socials o encara les coneixences a l'entorn de la natura. Continuats el 22 de juny passat, aquests encontres que es debanaran dins el 13 de juillet en les mantues comunes de Biarn amb la mira d'actualitzar l'inventari su PCI en Biarn, que és obert a totes les persones interessades pel patrimoni viu del territori i que han hamiden a conèixer aquests elements a salvaguardar, transmetre i a valorar. Que demora 3 etapes al mes de juillet, el primer a Salvaterra, el 12 a Bidós i el 13 a Bier. Hem de participar i hem d'haver més d'entresenyes sus aquests encontres participatius, direcció del site internet du CIRDOC, Institut Occità de Cultura. Oui, que il cop deco epicuria e che baumia dinca la comanda u beroi villagiot du Code Biarn on se troba la maizu dus bis e du terradu du Jurançu. Cada an, los bitens independents de la route dus bis du Jurançu que organizen Jurançen, los dijaus de la comanda. Jurançen que es debanarà du 1er de juillet dica 5 d'agost, dap cada dijaus a comptar de 7 hores d'uce, u serà de concert e convivència. La primera serada qu'accueillarà aux abaironès du groupe du coin d'Arnocans et la darrera aux ausalès du groupe Esta. Cada serada que serà l'opera de tastar los bis de Jurançu e de menjar qualques produits locals. L'entrada que est libre et gratis, mais sus reservació au 05 59 82 70 30. E Brembappe, l'ubi capera la cançó sus tot quan ei de Jurançu. Lume cop deco que va a l'idea original du Conservatori dos Legumes Ancians du Biarn qui prepausa serrades originals au seu casau. Tot au long du mes de juillet que p'inviten a una serrada romantica. En aquestes serrades que poderat profitar d'una visita guidada du casau sus la temàtica dos casaus en les granes mitologies que descobrirat que les hemnes, hades e dibesses ne són pas jamais trop loin en lo casau incarnació du paradis sus terra e crusou vertader de la fecunditat. Caberat la causida enter 3 formules. Los dimarts, la visita guidada d'ab una bebuda, los dimers, la visita seguida du aperitiu e los dijaus, la visita, l'aperitiu e una degustació en ta profita com cau de la nuit. Totes les dates e les informacions necessàries en ta non pas mancar aquests moments encantats www.club64.fr. Adichat a totes e a tots e mercès de saber seguits que se retrobaram a la rentrada e en Atene que desiram bones vacances e et beroi!